Índex, definició, ús del guionet, no ús del guionet i activitats. El guionet, representat per un signe ortogràfic, pot indicar i unir paraules, a part d'enllaçar formes sil·làbiques dels pronoms febles. S'usa guionet quan la primera part d'un compost acaba en vocal i la segona comença amb R, S o X. Quan hi ha compostos que separats porten a lectures errònies. Quan es repeteix tant parcialment com totalment els compostos. Exemple, ping-pong, zig-zag, en compostos que tenen el nom d'un punt cardinal. Quan el primer element del compost du accent gràfic. I en els compostos formats per no més un substantiu, com no violència, no alineament. Paraules formades per prefixos encara que el prefix acabe en vocal i el segon component comença per R o S, antimilitarista, exjugador, etc. Compostos formats per formes prefixades cultes acabades en O, I. Compostos formats per dos o més adjectius coordinats, teòrico-pràctic, fisioquímic, etc. Compostos formats per dos o més mots de la nostra llengua, bocamoll, capicua...